Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan, o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. Ahir al matí es van acomiadar els 20 joves del municipi que, gràcies al Pla d'Ocupació Municipal Sueca Etbeca, han realitzat pràctiques remunerades durant els mesos de juliol i agost en diferents departaments del consistori. Aquest pla municipal s'ha posat en marxa a través de la regidoria responsable d'ADL i s'ha dirigit exclusivament a joves empadronats en el municipi, majors de 18 anys, que es troben finalitzant els seus estudis universitaris o de cicles formatius i volgueren realitzar pràctiques per afavorir el seu accés al món laboral. L'experiència ha sigut molt positiva tant per als joves becaris com per als departaments on han exercit les seues funcions. El que m'han transmès a mi els diferents encarregats dels becaris han sigut que han treballat molt bé, des de la DIAC estan molt contents, d'urbanisme, com ja he dit, medi ambient estan molt contents també, i des dels diferents departaments on han estat els becaris la veritat és que mos han donat l'enhorabona a nosaltres i als becaris perquè han fet molt bona feina. I això, doncs, mostrar-los un agraïment i donar-los un xicotet diploma que faig a constància de la feina que han fet ací i de que han estat treballant per a l'Ajuntament i felicitar-los públicament respecte a aquestes feines que han fet i de les que estem molt contents. I la veritat és que escoltant-los a ells i escoltant els companys que treballen ací des de fa molts anys, l'experiència ha sigut més que positiva. Per tant, nosaltres des de la part política estem molt satisfets en que aquests joves tinguin i hagin inici laboral en aquesta institució local com és l'Ajuntament i animar-los a que continuen buscant-se currículums i treballant perquè al final l'experiència és el que marca el que uno pugui tindre més èxit laboral en un futur o menys. L'experiència està molt bé, està clar que simplement és un programa de beques i que estem dos mesos de pràctiques, però és una bona experiència per a formar-se i per a poder tindre un primer contacte en el que és l'administració pública i com treballa l'Ajuntament en Sueca, que també com som tots d'ací està molt bé. Jo estic estudiant filologia anglesa, que no té molt de veure en l'atenció al públic, però sí que ha sigut una experiència d'obrir els ulls en la feina diària d'atendre a la població, perquè així ve tot el món demanant qualsevol cosa i els ho has de solucionar ara o quedes mal. I molta gent també es pensa que si l'Ajuntament no se treballa o no se fa feina, perquè veuen algú en l'ordenador i no saben el que estan fent i has d'explicar, en fi, que el dona a veure un poc, a simpatitzar un poc amb els funcionaris, que no és molt fàcil des de fora. Aquest pla municipal d'ocupació té una durada de 3 anys, tal com es va aprovar al ple municipal del passat mes de juny, i els i les joves que enguany s'han beneficiat d'ell podran optar de nou el proper estiu en cas que estiguen interessats i complisquen els requisits d'accés.
El programa és trianual, així com en els programes d'empleo de la conselleria, tu no pots repetir un programa, en el nostre cas en les nostres bases sí que poden repetir, és a dir, que si l'any que ve s'apunten i en les baremacions, bueno, si no han acabat els estudis encara, i en les baremacions els ix en la puntuació suficient, doncs no hi ha ningú problema en què un guanyen a 7-6, així és que la gent que vulgui repetir i que només té que apuntar-se l'any que ve, i els baremaran com a qualsevol altre. La mateixa regidora responsable d'ADL i l'alcalde de Sueca van ser els encarregats d'acomiadar els i les joves. Els van fer entrega d'un diploma i van realitzar una foto conjunta per al record. L'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Desenvolupament Local i Ocupació, ha posat en marxa un nou portal d'ocupació i intermediació laboral dirigit a persones demandants que es troben desocupades o volen millorar la seva situació laboral, a empreses de Sueca i voltants que vulguin cobrir les seues necessitats de personal i també alumnes, ciutadans i ciutadanes que volen formar-se o continuar formant-se mitjançant cursos. En el portal n'hi ha com tres ventalles, que són demandes d'ocupació, formació i, a més, un racó d'empreses on les empreses podran inscriure les seues ofertes de treball. I, clar, per a nosaltres és important tindre tot concentrat en un mateix portal, perquè ara, encara que posàvem també aquestes ofertes, estaven com repartides al llarg de la pàgina web de l'Ajuntament i estaven com un poc amagades, ara tindrem un enllaç únic i que ens durà a una pàgina web diferent i el que tindrem serà aquestes tres ventalles en les que ja les empreses, n'hi ha dues empreses que s'han inscrit per a fer dues ofertes de treball. Volem que la gent estigui sabedora, que tenim aquest nou portal. El nou portal d'ocupació es troba ja accessible des de l'adreça d'internet sueca.portalemp.com i l'enllaç per accedir el poden trobar a la mateixa pàgina web de l'Ajuntament. I allà estarà tot, estaran els cursos de formació, els plans d'empleo de l'Ajuntament, estaran també les ofertes de les empreses que s'inscriguen, estaran també, al contrari, o sigui, tindrem també els currículums a través d'esta web de les persones que busquen feina, o sigui, és un poquet una concentració de totes aquestes coses que sí que estan en l'Ajuntament realment, però que són difícils de trobar perquè cada una està en un lloc diferent, les hem agrupat totes en un portal únic, i és molt intuïtiu, és molt fàcil adherir-se, és molt fàcil apuntar-se, és completament gratuït tant per a empreses com per a treballadors i ahir concentrarem tot el moviment d'ADL de l'Ajuntament d'una forma més ordenada i que a més siga pues, això, més fàcil i més intuïtiva. En aquest portal d'ocupació trobaran també informació d'interès per a persones treballadores i empreses respecte de normatives i legislació en matèria de treball, així com també notícies en relació al món laboral.
Avui en la nostra secció Animalets com tu, els recordem que la protectora ProAnsu ens anima a participar en l'estand solidari que la protectora instal·larà en el Perelló demà dijous dia 25 en horari de 6 a 9 i mitja de la vesprada davant de l'Ajuntament. Allí podran trobar tota classe d'articles de marxandatge per col·laborar amb les tasques que realitza la protectora. També podran informar-se sobre l'adopció, l'acollida, les donacions, així com la resta del treball que realitza des d'aquesta entitat sense ànim de lucre. Recorden que poden contactar amb ProAnsu a través de les xarxes socials de Facebook i Instagram i també enviant un correu electrònic a proansu@hotmail.es. Sembla que les típiques tronades de finals d'estiu ens mantindran alerta i ben entretinguts després d'uns dies de molta calma. Les temperatures mostren tendència a pujar. Per a demà dijous ens espera un dia marcat per la inestabilitat i per la probabilitat de tronades que es formaran a migdia o a primera hora de la vesprada al nord i per l'interior, avançant posteriorment cap a la costa. Les temperatures nocturnes no patiran massa canvis i les màximes baixaran lleugerament, però els termòmetres encara marcaran valors per damunt dels 35 graus en punts del centre i de l'interior de València. Tot indica que la vesprada de divendres també serà ben moguda, amb ruixats i tronades que avançaran en direcció nord-oest, sud-est, deixant ruixats localment intensos i amb pedra. Començarem dissabte el cap de setmana pendents de les tronades perquè encara podran afectar el nord i l'interior de Castelló i de València i també les muntanyes d'Alacant, però seran fenòmens menys generals i més localitzats. Si van complint-se les previsions, l'últim cap de setmana d'agost acabarà amb voratge estable i amb més calor. L'octet femení Roba Estesa formarà part del cartell de la propera edició del festival Espiga Rock, que tindrà lloc el dissabte 2 de setembre al recinte de concerts. Elles són Alba Magrinyà a la bateria i percussions, Anna Sardà al baix, violoncel i veus, Clara Colom a l'acordió diatònic i veus, Clàudia García Alvea, violí i veus, Gemma Polo, veu, Laia Casanellas, guitarra espanyola, Elena Ventolà, guitarra elèctrica i Sandra Braque, intèrpret en llengua de signes. El conjunt fusiona les músiques urbanes i festives amb la instrumentació i melodies folk. Si no se les voleu perdre en directe, ja podeu comprar les entrades anticipades per 8 euros a través de Noticumi. Amb elles, nosaltres ens acomiadem fins demà. Adeu! Hola! País Valencià, estem a Sueca a partir a l'Espiga Rock el 2 de setembre, així que pilleu les vostres entrades perquè ens veiem allà. Camí correcte, sempre amb les mans en blanc, sempre amb les mans obertes, tens les cames rajades de tan jardí blanc, com et diria que t'estimo quan genero més amor amb la tremolor del terra, sinto que estic viva, sento que el meu cos batega i em sobra neguit, necessito més paraules per descriure't aquest crit que puja i que s'enfila amunt, sacsejar-te el cos i fer fora les pors, veure el cos com marxa tremolant amb el món, de foc i onades de calor, mira't a la cara i que sigui oceà.